L'Ajuntament d'Espinelves ha anunciat que no celebrarà la Fira de l'Avet 2020. Aquest és l'esdeveniment més gran del poble i en les últimes edicions ha arribat a rebre 90.000 visitants en els gairebé 10 dies que dura la fira. Així doncs, des del consistori han decidit cancel·lar aquest acte per evitar aglomeracions i garantir la seguretat del poble davant del coronavirus. Nosaltres, quan va començar tota la història del Covid, cap allà al mes de març, ja vèiem que seria molt difícil poder fer la Fira de l'Avet. I més quan vam veure que, per exemple, a Vic, el mercat del ram es suspenia, cosa que no havia passat ni durant la Guerra Civil. Llavors, pensar que Espinelves som 240 habitants, durant 9 dies ens venen 70-80 mil persones, i que aquí un dia fort, com pot ser el dia 6 o el dia 8, fàcilment podem tenir 9 o 10 mil persones, vull dir, és impossible de controlar-les. No tenim ni mitjans econòmics, ni mitjans personals, no ho podem fer. Llavors, abans de que això fos un brot de dispersió del Covid, hem decidit doncs anul·lar-la. Sé que hi ha gent que la fira l'està esperant en candeletes perquè és un ajut econòmic molt important, però creiem que primer és la salut que fer calaix. La Fira de l'Avet hagués arribat aquest any a la 40a edició, en un any on l'Ajuntament d'Espinelves havia reclamat la medalla de Sant Jordi per aquest esdeveniment històric. Precisament Espinelves serà protagonista de la primera entrega del Connectats, el nou programa del Canal Taronja Televisió per a la temporada vinent.